Pepe emptied his pockets, had no money for the train. Doncs bé, un pla d'usos és essencialment una disposició, una normativa que pretén regular determinades activitats comercials o d'utilització de l'espai públic en determinades zones de la ciutat on poden donar-se situacions conflictives, és dir, problemes de convivència per l'explotació per part de determinats col·lectius o entitats econòmiques d'aquest espai públic. Aleshores, és necessari a vegades establir certes regulacions que permetin el respecte dels drets de tothom. Un pla d'usos és la normativa local, és a dir, la norma, la llei feta al districte que regula, o en aquest cas desregula, els establiments de concurrència pública. Respecte al pla d'usos que volen aprovar, crec que és un error. És un error que converteixin Ciutat Vella en un circ turístic. És un error, no es pot viure. Per la nit no es pot dormir amb les finestres obertes i ens faran fora, No es pot suportar ja més turista, no es pot suportar més gent pel carrer, ni es pot suportar això. Ens faran a fora tots. Ciutat Vella està superben comunicada i el que tenim que fer és el pla d'usos, utilitzar-lo als barris que podem fer més gran Barcelona, no només el centre, no? El centre ja poden venir, ja saben on tenen que anar, no ens tenim que fotre tots aquí dintre. La industria que mejor se desenvuelve en estos momentos es la industria turística. Vamos a aprovechar, pienso yo, que será una buena cosecha, aprovechar el turismo para beneficiarnos de él, procurando no molestar a los vecinos, que los pobres también tienen derecho a descansar, a vivir en paz y a ir a sus lugares de recreo tranquilamente, sin agobios y sin lo que hemos vivido en tiempos atrás. Barri vol dir conèixer la gent de cada botiga, tenir un lloc on es faci bon pa. No m'agrada el nou pla d'usos que s'està preparant, no m'agrada perquè segurament a Millet li agradaria, amb la qual a mi no m'agrada. Sempre que es dona prioritat a l'economia, als diners, a guanyar, normalment sempre surten perjudicats uns quants, que sempre són els mateixos, els pobres, els que viuen en el barri, etc. I això és perillós, és molt perillós. Aquest nou pla d'usos el que ens repercutirà és tornar molts anys enrere on l'especulació i el preu dels pisos i els habitatges es va disparar. Yo quiero sentir un vecino más aquí. Compartir con los vecinos y con los turistas. No tiene que ser solo los vecinos o los turistas. El turismo tiene que compartir a toda Barcelona, no solo a Ciutat Vella. El pla d'usos actual requeria una modificació, però una modificació d'aquest tipus. O sigui, el pla d'usos actual està donant via lliure a la col·locació de nous hotels a Barcelona, en concret a Ciutat Vella, que ja tenim prous per tindre més, a col·locar terrasses a tot arreu i a quasi legalitzar els pisos turístics d'una manera salvatge. No crec que feia falta aquest tipus de reforma, ja estava quasi, considero que és una salvatjada i quasi estan venent un tros de Barcelona. Em preocupa perquè jo porto molts anys a la Rambla, vull dir que clar, en aquesta parada nosaltres tota la vida hem venut amb els barcelonins, m'entens? Vull dir, aquí només venem flors, no venem souvenirs, i sí que realment vull dir que clar, jo crec que beneficia més aquest pla d'usos actual al turisme que no als veïns i als barcelonins d'aquí, de Ciutat Vella. Per exemple, nosaltres estem totalment d'acord amb que s'hagin afegit nous col·lectius de comerciants a la prohibició d'obertura indiscriminada. Per què? Perquè si no molts àmbits de Ciutat Vella acabarien tots un mateix color de comerç i això tampoc és bo. Però, per una altra banda, estem en contra de que s'hagi donat o es dongui o es vulgui donar més autorització a l'obertura de nous hotels, perquè això va en contraposició a la feina que estem fent de
treure-li aquesta pressió que té turística a la pròpia Ciutat Vella i en aquest moment ens sembla un contrasentit. Per tant, per això demanem que s'aturi momentàniament l'aprovació del pla, que ens sentem a treballar, que el consensuem i el treballem més i cerquem el màxim de solució perquè tothom s'hi trobi representat i a gust. Tienen tantos hoteles y yo creo que no hace falta hacerlo más hoteles y tampoco no traer más turistas aquí, que aquí tantas gente que viven, cuando sales en calles están de lleno. ¿Qué queremos hacerlo? ¿Qué vamos a hacerlo más cosas? ¿Por qué queremos hacerlo más hoteles en este barrio que donde aún sobra hoteles? Para 4 turistas que vienen buenos, los demás son turismo de estos de los apartamentos, hoteles, que eso tendrían que registrarlo más porque habría que saber hasta qué punto eso es rentable y le está quitando negocio a los hoteles que están pagando sus impuestos, que algunos deben estar de furtivos, me imagino. La proliferació de pisos turístics amb habitatges on hi ha veïns està portant a un extrem que ja no s'aguanta. A més, molts d'ells són il·legals. Això no vol dir que els il·legals no plantegin problemes, també, perquè venen de cap de setmana, només cal mirar pàgines web i veure que venen colles d'anglesos o alemanys, la borratxera i tot el que suposa de molèsties als veïns que viuen a l'escala. És que més que la convivència és que hi hagi una mica de tot, que visqui gent, que hi hagi negocis, que hi hagi... El que no pot ser és que la gent marxi i que tot es converteixi en turístic i a tope. Jo crec que ja està a tope. Ara ha sortit aquesta història que es podran fer hotels per tot arreu. Jo crec que hi ha masses hotels. No sé què diuen els hotelers, però ara estan contents. Ara hi ha molt turisme, estan contents, però jo crec que un dia acabarem pagant, començant a petar els hotels i acabarem pagant tots els hotels que es remunten ara. La meva posició al respecte és que Ciutat Vella no necessita més hotels, no necessita més bars, el que necessita són més residències per la gent gran, més escoles bressol i crec que en aquest moment l'anterior pla d'usos estava més que bé per Ciutat Vella. Es pot equivocar pensant més millor, però jo sé que el sector hoteler de Barcelona pateix per tenir clients, pateix del creixement de l'oferta. El que li fa falta és que sobretot ens doni un cop de mà a la petita i mitjana empresa, que hi hagin petits emprenedors que puguin fer els seus negocis, posar-los en marxa. Tenim el Carreal de Sant Pere, que és tota ella de dalt a baix, persianes tancades, i això no pot ser. Això es mor al barri així, no podem permetre que no hi hagi ni un mal cafè, res. Una cosa és que deixin fer més restaurants, que deixin fer més bars, però que tot el que tingui alguna de menjar, que pot ser llaunes, pot ser igual una xarcuteria o no sé què, com que ja es pot menjar, si jo li poso una taula i li poso unes cadires i li obro una llauna ja pot menjar, ja li deixo fer una terrassa, no sé, ja és una competència, ni competència ni res, és una ocupació d'espai molt forta. Des de Pime Comerç vam elaborar un document on d'alguna manera demanem que s'aturi l'aprovació d'aquesta modificació del pla d'usos perquè hi trobem unes incongruències que ens agradaria o creiem que s'han de treballar i s'han de matisar més amb tots els agents que toquen en el tema de Ciutat Vella. S'hauria de tenir molt més en compte l'opinió de les persones que vivim, sobretot en aquest petit indret marginal, que és un sector de carrer Robadors, carrer Sant Ramon, que és un nucli a part de la resta de Ciutat Vella també. Nosaltres creiem que el pla d'usos que es va elaborar l'any 2010 ja va tenir aquest dèficit democràtic, no va comptar amb la participació de les veïnes i els veïns, en tant que, per exemple, per donar un exemple només, nosaltres vam fer unes al·legacions que no van ser ni tan sols resposes. Considerem que aquest dèficit democràtic es dona en aquest pla també, no s'ha comptat en cap cas amb les associacions de veïns ni amb les veus particulars que podrien haver-hi de veïns i veïnes, sinó que només ha comptat amb la pressió i amb la veu de
las grans hoteleres o els grans interessats en que aquest pla fos aprovat. Yo pienso que hay unas grandes diferencias para mí en la agresividad con que se quiere implantar unas leyes que básicamente va en contra del pensamiento de la ciudadanía, sin preguntarles qué piensan, qué es lo que realmente ellos quieren. Y yo pienso que esto a los políticos realmente no les interesa, porque si no habría otra actitud hacia participación directa de ciudadanos en construcción de este nuevo plan de uso que actualmente es inexistente. Abans de que s'aprovi el pla d'usos, que per cert només pot aprovar en l'Ajuntament, en la Casa Gran que en diuen, PP i Convergència, ja que el districte, tota l'oposició, fa majoria i no podran aprovar-lo, a part de que hi ha tota la pressió veïnal que també estem en contra d'aquest pla d'usos. Aquest pla d'usos serà votat en contra al districte i en canvi després a l'Ajuntament serà aprovat. Crec que la bona política i la bona manera de fer política és quan al marge dels colors hi ha, en certa manera, una discussió i un beneplàcit per part de la gran majoria. Quan les majories, i tenim l'exemple de l'estat espanyol, fan que les veus minoritàries no arribin ni tan sols a sentir-se, em sembla que és una mala política. El consens, el diàleg, el fet de sentir, en el cas concret de Ciutat Vella, associacions de veïns, grups culturals, col·lectius diferents des de restauració, etc. Em sembla que és la bona manera de fer política. Del que ens queixem aquí al barri és que el pla d'usos no se'ns ha explicat. No sabem ben bé què hi ha en aquest pla d'usos. Sabem el que ha sortit en els diaris, de que es podran fer més hotels, de que els lloguers podran pujar com vulguin, de que els veïns molts se n'hauran d'anar perquè no podran continuar amb els lloguers, però realment el contingut fort del pla d'usos no el sabem. El canvi d'aquest pla d'usos s'ha fet d'esquena dels veïns. Els anteriors pla d'usos sempre s'havien fet amb una participació tant dels veïns com de les entitats, on s'havien generat taules de treball i de debat i havien sigut fruit d'un consens i d'un equilibri. Que no s'han tingut en compte l'opinió contrària del veïnat, que s'ha tingut més en compte el benefici polític i econòmic que puguin tenir sobretot les grans empreses. La veritat és que la convivència entre els turistes i la gent que resideix al barri és dura. Bàsicament perquè ens envaeixen. No es pot comprar al mercat, no pots caminar pels carrers, no pots creuar per les Rambles i es fa bastant insuportable. A nivell d'altres comerços, de coses, doncs el turisme no és una cosa que està portant uns guanys als veïns que hi vivim i sobretot hi ha una desconnexió molt gran, jo crec, entre tot això, tota aquesta massa de turisme que arriba i la gent que vivim aquí, que ens estem quedant com fora de lloc. Desorbitat dels pisos, tant de lloguer com de propietat, de destrucció del comerç de barri de tota la vida, però d'obertures de franquícies, de coses que els habitants de Ciutat Vella no ens interessen. Evidentment, la Boqueria ha passat a ser un parc turístic una miqueta, no? Estem al centre de Barcelona, estem a la Rambla, penso que al cor de la ciutat, no? I evidentment hi ha molt de turistes i la gent del barri penso que es pot sentir actualment una mica agobiada, no? Agobiada de la situació. Un problema que no es veu però que és molt important per nosaltres, pel barri, i és que la majoria d'aquests pisos, per exemple, a les 12 del migdia tenen que sortir a buscar un avió, se'n van cap a casa seva. Què fan? A les 11, quan baixen a buscar el taxi, baixen les escombraries i les deixen a baix. I a aquest barri no tenim contenidors. Aquí, a partir de les 8 de la tarda, es passen a recollir les escombraries. Això es queda tot el dia allà, amb el sol que hi ha, amb la calor, y es un niu de porquería. Ha vuelto a incrementarse otra vez la suciedad por parte de los visitantes
El servicio de basuras está muy bien, o sea, hay que reconocerlo, pero los visitantes, estos mochileros que tenemos, no valen para nada, dejan 4 duros y nos están dejando la ciudad súper mal. Por lo tanto, ahí el ayuntamiento tendría que meter más caña. I és un efecte de l'impacte que tenim, i és la neteja. En aquest barri passen 2 vegades al dia les màquines que netegen, les màquines netejadores, i 2 vegades més al dia es neteja a mà. Això vol dir que hi ha molta gent que embruta. Això vol dir que nosaltres, als del barri, si estimem el nostre barri, no embrutem. T'hi trobes a qualsevol hora del dia i de la nit, en aquests carrers que són una mica foscos, brutícies, pixades, etc. I tot això, si a sobre ara incrementem amb aquest nou pla d'usos, que puguin haver-hi més bars, més restaurants, més apartaments turístics, més hotels, això serà incontrolable. Fa 10 anys que vic en aquest barri, abans podies passejar, almenys els diumenges al matí, ara ni això. No pots baixar i passejar per les Rambles tranquil·lament. Reps cops per tot arreu. Hi ha un petit racó on, per desgràcia, hi ha un cafè modernista. Un cafè modernista on hi van molts turistes. Ells el disfruten, jo el pateixo, perquè resulta que perquè aquest cafè modernista, que es diu Els Quatre Gats, pugui funcionar, produeix molts danys col·laterals, és a dir, un soroll absolutament il·legal, etc., el qual porta un continu negocieig amb el que ells mai no compleixen, i ara, gràcies a Déu, després de moltes amenaces, han tret el soroll que no ens deixava viure. El barri no està pensat per al turisme, està pensat per viure-hi tranquil·lament. Són carrers molt estrets, de vegades alguns edificis massa alts, doncs la tranquil·litat que havia abans, amb la sonoritat que hi ha ara, destorba totalment el descans dels veïns, ni que sigui parlant pel carrer, parlar únicament exclusivament. També què passa? Que la gent que viu en aquesta ciutat, en aquesta part de la ciutat, estem convivint com si fóssim turistes amb aquesta massa de turisme que arriba. Els preus de qualsevol cosa són els mateixos pels turistes que per la gent que vivim aquí, i per nosaltres, que hi ha gent que està amb molts pocs recursos, en situacions de misèria, és absolutament impossible d'equiparar-ho, d'estar al nivell del turisme que arriba. El comerç de proximitat està patint la saturació que tenim de turisme. Si comerços com el meu continuem així, haurem de tancar. No es pot condicionar una ciutat pels factors actuals, només. Nosaltres visitem el món. La nostra vida és molt curt i la ciutat dura segles. I hem de cuidar molt a la ciutat, perquè és de tots. És el nostre... Passem a nostres futurs residents i habitants de la ciutat com hem rebut abans. I jo crec que és molt important de cuidar la ciutat, sobretot el centre, en tots els sentits. En els últims temps unes 8.000-9.000 persones han hagut d'abandonar Ciutat Vella com a conseqüència d'aquesta pressió especulativa. Aleshores, efectivament, tenim efectes molt negatius sobre la població, però també sobre la fesomia i el teixit econòmic i comercial. Nosaltres aquí a la Barceloneta patim molt el turisme, la gent gran patim molt tot el tema immobiliari que estarà bé amb els pisos turístics, el tema de l'Hotel Vela, tot això, vulguis o no, no fa que la gent visqui bé al barri. Nosaltres no sabem fins quin model de ciutat vol aquest govern de Convergència, que està passat pel turisme sense tindre en compte els veïns, i els veïns jo crec que és l'essència més gran de Barcelona. Si perdem els veïns, el turisme mai vindrà aquí a Barcelona. Porque yo, por ejemplo, soy una persona que viajo mucho y yo veo que quieren hacer la Barcelona, por ejemplo, del Gran Vía para abajo. Yo pienso que hay un plan a la larga sin ciudadanos, como Ciutat Vella, así el Barceloneta o el paralelo con el tipo Broadway. ¿Por qué? Porque cuando tú viajas y ves ciudades como Venecia, Florencia, Verona, Praga, y la última donde estuve fue la Riga,
que es la ciudad capital de Letonia. Es alucinante ver un centro gótico de esta ciudad sin gente. A las 3 de la noche en un sitio como el Anfiteatre, música de la discoteca cutre a la punta pala, que tú ves que está lleno de la gente súper, aquella que hacen despedidas de solteros, gente que ha venido a los congresos, que realmente no le importa la ciudad, la cultura realmente de la ciudadanía, y que tú puedes ver como todo el barrio está hecho entre hoteles, bingos, casinos. És importantíssim que els veïns es quedi allà generació després de generació, perquè és el que realment dona un caràcter de la ciutat. Per desgràcia, hi ha moltes ciutats tan grans com petits que ha desaparegut de residents i és un barri no podríem dir equilibrat, de la qual afecta tota la ciutat, perquè és el cor de la ciutat. Doncs clar, aquest barri tot ple de turistes, escolta, no interessarà a ningú, ni als mateixos turistes. Abans aquí teníem una merceria, hi havia colmados, hi havia totes les botiguetes, no?, com a tots els barris. I això s'ha desfet totalment. Ara només veus que Burger Kings, que només coses pel turisme. Jo crec que realment ens devem, vull dir, a la gent de Barcelona, i si la gent de Barcelona ja comença no baixant a la Rambla perquè té problemes, perquè no es vol creuar amb el turisme, m'entens? Vull dir, arriba un punt que el que no podem fer és perdre els veïns, evidentment que no. S'està convertint en un saló, un calella, un lloret qualsevol, això, no? El desequilibri és bestial, perquè el que abans consideràvem aquesta platja, que és una mica nostra, ara és que ja no és ni nostra. Totalment, perquè ens estem trobant amb que hi ha molt moving immobiliari de cara a que la gent gran se'n vagi dels pisos, deixin els pisos, llavors els arreglen i els lloguen per apartaments turístics. I això ens està portant uns problemes enormes. Torna a notar, perquè això jo ho veig contínuament, perquè a la bústia de casa meva no hi ha dia que no tingui una oferta de compra del pis. Això significa doncs, això, que no és que n'hi hagi manca de vivenda, sinó que ja són pisos per dedicar-los al turisme. El flux que tenim de turisme és un flux important. Tampoc Barcelona és una ciutat com París o Nova York, és una ciutat relativament petita en el que, tot i que l'àrea metropolitana és gran i hi ha molta població, el que és Barcelona ciutat, el que és Barcelona turística, no abarca Hospitalet, Santa Coloma, que cap ciutat sí que ho abarca. Llavors resulta que queda la quantitat de turisme que hi ha està molt incorporat a una zona molt concreta, i crea una densitat molt gran i una sensació de que estàs visquent en una espècie de PortAventura ciutat. El turisme és el nou totxo, és el nou model que no es mantindrà i que això no dona riquesa, és pa per avui, gana per demà. Que sí, que és que mires el veí és el que viu les 24 hores al barri, que tingués en compte el seu benestar, que tingués en compte la facilitat per accedir a qualsevol lloc. Ara és impossible, vull dir, tenim un excés. A mi ja m'agrada que ens vinguin a visitar de fora, no?, i que coneixin Barcelona, perquè Barcelona és molt maca. Però jo trobo que estan apretant molt el centre de Barcelona. I arribarà un moment que els veïns ens en tindrem que anar per culpa de tant turisme i tanta pressió que ens donen. Nosaltres estem a favor del turisme, però un turisme de qualitat, un turisme raonable, un turisme que es tingui en compte els veïns i que no sigui abusiu i que no sigui com el que està venint, aquest turisme barato, de botellón, que ve a les tantes de la nit, que no respecta ningú. Això no és el que no volem. Nosaltres volem un turisme familiar, que ve als museus, que va a la platja i que sigui responsable amb la gent que viu al nostre barri de la Barceloneta. El principal està tancat, s'està degradant. És una llàstima, perquè aquí hi havia entrades, hi havia camerinos, tot això està tapiat. Jo no sé quin ús faran finalment d'això. Em temo que la privatització d'aquests espais, que podrien ser llocs comuns, llocs de trobada, faci que Barcelona acabi sent simplement això,
un aparador turístic, no un lloc on viure, on disfrutar d'expressions culturals. El barri ja hem dit que ha canviat moltíssim, però és un barri que ens estimem, que ens l'estimem perquè hem nascut aquí, perquè som fills del barri i perquè no volem sortir d'aquest barri. I és un barri que sempre ha sigut molt familiar. Avui en dia encara vas per les botigues i et coneixes amb la majoria de la gent. L'un et coneix, l'altre també et saluda i tal. I no volem que aquesta essència de barri es perdi. Jo no em veig marxant del barri perquè intentaré per totes quedar-me, perquè va ser una decisió presa en un moment de la meva vida. Vaig decidir quedar-me a Ciutat Vella, gaudir de Ciutat Vella i treballar per Ciutat Vella. I per tant, aquest és el meu propòsit. Jo crec que si llegeixo tot i si ho entenc bé, les finances de la ciutat són bones i cal una distribució per conservar, sobretot, el cor de la ciutat, perquè pertaneixen a tots, no simplement als veïns, tots els barcelonins, o tota l'àrea metropolitana és el centre. Pepe emptied his pockets, had no money for the train. Stood on the crowded station concourse thinking, I'm never ever going home again. So he walked up to a stranger, said, Hey mister, won't you please give me my fare?